La 36a edició del Festival Folk Internacional Tradicionarius arranca aquest divendres amb el concert Jordi Fàbregas D.O., un viatge per l'univers musical del fundador del certamen, el sallentí Jordi Fàbregas, mort el gener de 2021. L'homenatge oferirà una mirada intergeneracional al seu llegat amb una selecció de repertori que mostrarà sensibilitats diverses i també l'evolució de la cultura popular. Els arranjaments de les peces són dels joves compositors de música d'arrel, Laia Vallès, Manu Sabater, Pau Benítez, Roger Andorrà, Marçal Ramon i Cati Plana. Les interpretarà una banda amb músics de referència de la cançó tradicional i popular, i cada cançó comptarà amb un cantant convidat, entre els quals Patri García, Arturo Gaia, Arnau Ubiols, Artur Blasco o Siscus Carbonells. Aquest concert també s'emmarca en el nomenament de la Sala del CAT com a Auditori Jordi Fàbregas, una proposta de l'Ajuntament de Barcelona que ha estat molt ben rebuda al Centre Artesà Tradicionarius. Des de divendres, l'espai passarà a dir-se Sala Jordi Fàbregas. Moltíssimes activitats i iniciem doncs aquest 13 de gener doncs amb aquest homenatge a Jordi Fàbregas, en el que donarem nom a aquesta sala perquè totes aquestes músiques d'arrel doncs tinguin cabuda, no?, sota el seu nom. I començarem doncs aquest concert d'homenatge amb ell i amb aquest concert que l'hem dedicat amb músics joves de les noves generacions, revisionant el seu llegat, i tancarem doncs amb l'Aumac Juvenil, una formació que ens farà ballar i que està formada doncs per les noves generacions de músics que són el futur de casa nostra en la música d'arrel. És important fer aquest homenatge perquè en Jordi era l'ànima d'aquesta casa i era l'anfitrió, era la persona que feia que des del moment que entressis en aquesta casa t'hi sentissis com a casa teva, un dels punters de la música d'arrel d'aquest país. El Centre Artesà Tradicionarius, ubicat a Barcelona, acollirà fins al 31 de març més de 60 propostes al voltant de la música folk i d'arrel tradicional. El certamen celebrarà dates assenyalades, com ara els 30 anys dels Foguerons a Sant Antoni a Gràcia, o de Quico, el Cèlio, el Noi i el Mut de Ferreries, els 40 anys de la recuperació del sac de gemecs a Catalunya, els 10 anys de trajectòria de Feten Feten i de Corrandes són Corrandes, així com un concert pels 80 anys del cantant Tant Jaume Arnella. Així mateix, actuaran en el marc del festival Tan Xugueires en col·laboració amb el Palau de la Música i Arnau Ubiols amb el Barnasants.